One, two, three, four. Feia 18 anys que no estàvem a dalt, jugant amb els millors equips d'Europa. La Lliga CB és on hem de jugar. Som un país i entre tots ho tenim clar. El Morabanc és il·lusió, el Morabanc és rock and roll. En Víctor Sada fa una liupatrias i les maixa cap a dins. Força Andorra! És Reiner, dirigeix, la pilota va green, la clava des de fora, som un equip. Blanch i Martínez són molt polivalents, tant la foten de dos com ho fan de tres. Betiño salta més que un llop, Navarro anota des d'on vol, Bogris i Ivanov, Alçada i Bonjoc, Villacier i Colom ens fan més forts. I el sisè jugador és la nostra afició.